Vale, ja està. Hòstia, la motxilla, ei! Ei! La meva motxilla també, la meva. Hòstia, la meva. Hòstia, les motxilles. La motxilla! Ai, ostres, La meva, agafa la meva, Manel. mira, deixa la motxilla i ja està bé. Hòstia, a davant d'ella. No, no estava aquí. També estava aquí. Déu, si te l'has deixat de Girona. No. No fa la meva motxilla? Ah, vale. Tinc que vacilar per tu. Collons, Home, ja t'he cridat jo. Apa, ja està. No, home, agafat totes juntes. Jo ja la tenia, Era en Toni. Toni! Cap allà. Toni, de cridar ens molt, Cuida't amb els discs. Però has vist com s'ha parat? S'ha parat. Jo no l'he parat. Dic que parat el tren. Què tal? Què? Tampoc us ho havia vist aquest 6 de 7 setmanes. Sí. Hòstia, Toni, podria haver apuntat jo aquesta també. Què tal, doña? Quieres poner moreno, tío. Hombre, Moreno o Guini. Què passa? Ei, la bici! La bici! Motxilla! Però què feu? Si traiem un enfermo... Es deixen... La mainada no menja. Que sempre tinc que vacilar per tu. No, però tindrem piscina, Lo único que, si te casas, Pensaba ¿sabes qué ruta tendrías que hacer? Però ja passes filmant ara. Anava a dir una cosa... Ara! La Maria Roca també té una forma, vull dir que és la nostra forma. Doncs espero jo espero. Aneu tirant i ja... Qui queda? Han passat per dreta. Pedala fort o iràs a banyar-te, Bueno, què? Hòstia. Si mira l'aigua. Què fas tu? No, per aquí no. Molt bé, Antònia, molt bé! Conyo, aquesta ho ha fet al revés que ho ha fet tothom. Mira per Sí, millor? Sí, per aquí a la dreta, sí. Cuidado, cavall. Passa, passa. No, només hi ha aigua prou. Vinga. El dia que vam travessar el riu, Quim... Ah, no, no hi eres pas, tu. No, érem a un altre lloc. El dimarts aquell que vam anar o dijous amb en Quim i la Marissa. No, jo vam anar un dia que érem dues als parcs, ens portava a pedalar. Jo aquell dia no havia, mai de la vida havia dies que saltaven al riu, jo tampoc.
Bueno, Sant Martí d'Empúries, Portem quasi 21 quilòmetres. Passa després ja. Vosaltres veniu aquí, una mica més avall. Puta nena, hi ha gent que es banya. Bueno, cap als aiguamolls ara, no? Els aiguamolls de Fangueig. Ara. Bueno, digue-li tot, i està molt bona. Va, passa-la, Helena. Ja no està bé. Va, home. Va, que vull pedalar jo. No sigueu així. Va, pedala. Està bona, Helena? Va, molt bé, Helena, que ets molt maca, va. Ui, hi ha una cosa aquí. Molt bé, Helena. Va, Helena! No me fallis. Va, que voy. Muy bien, Roberto, va. S'han de treure el poder del tot. No m'enfoquis baix de la bici, No. En allà on tinc... A la serva? Vamos allá. Che pone? Malo che pone. És que t'ha agradat? Qui queda ara? Tu. They call me the wild rose. Què hi ha per aquí? Ja hi ha la passera de fusta que t'he dit jo. I la passera de fusta. Sí. Sí, ja veuràs. Sí. Espera't que vaig cap aquí. Què fas aquí darrere, Irene? Hello. Vinga. Això ja està, no? Ja ho veig, ja.
Sí, si voleu. No. Quin luxe, diu. Ei. Above me with a rock in his fist. On the last day I took her where the wild roses grow. She lay on the bank, the wind lied as a thief, and I kissed her goodbye, said all beauty must die, and I leant down and planted a rose in her teeth. Va, Marisa, a veure si agafes aquesta curva, va. Vinga. My name was Eliza Day. Why they call me, I do not know. For my name was Eliza Day. My name was Eliza Day. For my name was Eliza Day.